Milers de persones s'han manifestat aquest cap vespre al centre de Palma, amb el lema «A Mallorca volem acollir». La iniciativa convocada pel moviment d'Escolta i Guiatge de Mallorca ha començat a la plaça Major de la capital i acaba fa uns minuts al passatge del Born. El manifest final ha advocat per l'acolliment dels refugiats, la inclusió social i el rebuig al racisme i a qualsevol tipus de discriminació. Bon vespre. I el Tribunal del Cas no us establirà a partir de la setmana que ve la data per a la vista en la qual s'acordarà la possible imposició de mesures cautelars sol·licitada pel fiscal anticorrupció. Pedro Racas, del parer que les condemnes fixades en la sentència feta pública ahir per a Diego Torres i Iñaki Urdangarín, superiors als 8 i 6 anys de presó respectivament, són prou elevades. Per això pot plantejar mesures com la retirada del passaport o l'ingrés a un centre penitenciari. Diversos experts consultats per IB3 Televisió creuen que hi ha molts arguments perquè les magistrades no prenguin en consideració aquestes mesures cautelars. Som partidaris que la gent, mentre la sentència no es firme, no entri a la presó. Però tratant-se de diverses penes petites que acumulades, si quedan esos 6, 8 anys, etc., resulta més difícil, teniendo en cuenta la experiencia con respecto a las personas encausadas que se han personado siempre que se les ha citado. I un mes després de les intenses pluges del gener, encara el camp pateixen les conseqüències. L'excepcional cabal del riu de Santa Eulària ha fet possible que l'aigua torni a moure el molí de Can Planetes. Aquesta situació no passava des de fa més de 50 anys. En canvi, al Pla de Mallorca, molts sementers encara acumulen grans bassals, tot i la feina dels pagesos que han obert síquies per drenar els camps. El partit polític Alternativa per Pollença proposa eliminar el gall a la festa del Pi de Sant Antoni. Aquest grup de l'oposició municipal considera que mantenir aquest costum és l'incompliment de la llei de protecció de l'animal. Entre els pollencins hi ha divisió d'opinions. Per jo m'apareix bé, perquè trobo que l'animal s'ofresca un poc. Que lo guapo és que hi hagi la festa, que puguin rupir, que hi hagi alguna cosa i que sigui aquest gall. Hi apareixen unes restes arqueològiques en el subsol del Cine Serra d'Eivissa. La troballa s'ha descobert durant les obres dels fonaments sobre els quals s'aixecarà un hotel de luxe al centre de Vila. Els arqueòlegs hauran de determinar ara el valor d'aquest jaciment. El líder de Podem, Pablo Iglesias, ha designat Irene Montero com a nova portaveu parlamentària de la formació morada. Relleva així a Íñigo Errejón, que serà el candidat a presidir la Comunitat de Madrid. El diputat balear, Juan Pedro Illanes, no podrà formar part de la direcció de Podem per un problema d'incompatibilitats.